Sí, Àngela, bon dia. Ja han declarat davant dels 9 membres que formen part del jurat popular. El fill ha admès que matar sa mare, però també ha dit que no ho volia fer. Segons la seva versió, dia 28 de febrer de l'any passat va perdre el control per la mala relació que tenien, però mai pensar assegurat que amb una pesa de 3 quilos colpejant-la al cap la pogués matar. I també ha dit no recordar haver-la escanyat després amb un cable elèctric. El seu pare i marit de la víctima, a qui acusen d'haver permès aquesta agressió mortal i haver directament maltractat i humiliat la seva dona durant anys, no admet els fets. Diu que mantenien ell i la seva dona una molt bona relació, que s'estimaven molt i que el dia que morí ell dormia a la seva habitació i no sentia absolutament res. Un relat, una versió que contradiu la de les acusacions que acusen el fill d'haver assassinat premeditadament sa mare, el seu pare d'haver-ho permès i a tots dos d'haver maltractat i humiliat la dona, mare i dona, durant com a mínim 5 anys. Una de les proves que presenta l'acusació és un diari, un relat, on la dona hauria descrit el calvari que patia i que la policia localitzà amagat dins casa seva. El judici, com dèiem, ha començat avui amb aquesta declaració dels acusats que només han contestat les preguntes de la seva defensa. ¿No pensaste que podías matarle? ¿Que podías matarla? No, en ningún momento. ¿No se te ocurrió pensar que podías matarla cuando le diste con una mancuerna? No. Pero una mancuerna de 15 centímetros plastificada de pilates, de 3 kilos. Era así, le di un golpe frontal. Cayó al suelo y me asusté. ¿Usted estaba presente cuando su hijo le tiró un bote de leche condensada a la cabeza? No estaba presente. Ella me lo dijo. Y lo castigué a mi hijo. Mi esposa no. Quizá muchas cosas no me lo decía porque sabe que estoy enfermo del corazón. Va tenir lloc a la matinada del 28 de febrer de l'any passat en aquesta finca d'habitatges de Palma, al carrer Rosselló i Caçador. La víctima, una dona d'una seixantena d'anys, aparegué morta a l'interior de casa seva amb un fort cop al cap. En un primer moment, els investigadors pensaren que podria tractar-se d'un accident domèstic, però després trobaren altres proves que apuntaven directament a una mort violenta. La Maria Luisa era un encanto. Però jo era molt bona persona. Avui, els veïnats, encara afectats pel succés, no han volgut fer declaracions a càmera per respecte a la víctima. La policia va detenir i interrogar l'home i el fill de la víctima, de només 18 anys d'edat. Segons l'escrit de la Fiscalia, l'autor material del crim hauria estat el fill, que primer l'hauria copejat el cap amb una pesa de 3 quilos i després l'ofegà amb un cable elèctric. Tot això va córrer davant el seu pare, que segons el Ministeri Públic no va fer res per evitar l'agressió. A més de l'arma homicida, els investigadors trobaren a la casa un diari on la víctima explicava el patiment al qual estava sotmesa per part del seu home i el seu fill. La Fiscalia demana per a tots dos, pare i fill, una pena de 20 anys de presó per un delicte d'assassinat amb l'agreujant de parentesc. Per al pare demana també altres 3 anys de presó per un delicte de maltractament. A més, els reclamen una indemnització de 260.000 euros per a la mare i les germanes de la víctima. Segons un dels policies que ha declarat com a testimoni, la dona mai denuncià els fets, els maltractaments que patí presumptament durant anys per por. De fet, segons la versió que una de les germanes explicà en aquest policia, la mateixa germana li va dir, la va animar a denunciar o li digué que denunciaria ella mateixa i ella l'aturà a fer-ho, va dir, si ho denuncies segur que me mataran. Aquesta primera jornada de judici ha acabat fa uns instants i es reprendrà demà de matí.